Hola, amants de l'art digital. El 1993, el jove novel·lista Marc Amèrica, autor de The Kafka Chronicles del 1989, es va interessar per la informàtica, per compondre música experimental, tipus el projecte d'Omaha, i després es va crear el seu lloc web, AltX. En el transcurs del primer trimestre del mateix any, va imaginar Gramatron, la seva primera hiperficció. Es va publicar l'obertura en l'antologia de la literatura avantpop titulada After Yesterday's Crash i posteriorment la continuació en suport web a partir del 26 de juny de 1997. Actualment, el lloc web és encara accessible i ha tingut un èxit notable, l'efecte d'una bomba d'hidrogen segons el Time Warner's Pathfinder. Durant els dos primers anys, va atreure més d'un milió de lectors i va ser objecte de diverses exposicions com la del Festival Arts Electrònica del 9 al 12 de setembre de 1997 a Linz i la de la Biennale del Whitney Museum a la primavera del 2000 a Nova York. Durant els seus estudis, Marc Amèrica va treballar amb el professor Gregory Almer sobre els conceptes desenvolupats pel filòsof francès Jacques Derrida a la seva primera obra de la Gramatologie. En aquest assaig postmodernista, Derrida analitza el fenomen de la deconstrucció i compara el text amb un teixit. Explica que l'única pràctica d'un llibre és la de l'escriptura i que la lectura no és més que una manera d'escriure. En el seu manifest de l'avantpop, Marc Amèrica va escriure que el postmodernisme havia mort amb el desenvolupament dels mitjans de comunicació de massa. No va renegar de les concepcions dels seus predecessors, Derrida entre d'altres, però va voler lluitar contra les pressuposicions acadèmiques i elitistes del món de l'art, que neguen l'existència d'una cultura popular dels mitjans. Quan l'espectador entra en l'obra Gramatron, té accés principalment a dues seccions. Una curta introducció no interactiva, anomenada Interfacing, i un ampli domini hipermèdia. A Interfacing, l'espectador assisteix passivament a la desfilada de 77 frases. Estan escrites en negre sobre un fons que passa alternativament del blanc al vermell escarlata, de vegades acompanyades de dibuixos o d'animacions, i tracten de les aspiracions filosòfiques i de les passions de l'autor. Aquest espai, com hem dit, no interactiu, sol exasperar molt de pressa al lector, que només té ganes de poder participar-hi. Un cop vistes aquestes frases, el lector pot evitar aquest llarg preàmbul fent clic directament sobre un enllaç, finalment s'obre l'ampli domini hipermèdia. Aquesta part no ha de ser considerada com un simple llibre tradicional adaptat a la xarxa, sinó com un veritable entorn experimental destinat a fer-nos comprendre quines són les últimes possibilitats que ens ofereix el món digital. En entrar en aquesta ciberhistòria, el públic es troba ben aviat desorientat. En efecte, l'autor no ha vacil·lat a barrejar termes propis de diferents cultures, ciència-ficció, tecnocultura, ciberpunk, misticisme, per construir una història molt fosca. L'artista ens vol fer perdre en els regnes exquisits del sexe i del desastre narratiu intemporal, fer-nos conèixer l'esgarrifança de la descomposició de la sintaxi i el desajustament del camp de la composició. El relat tracta principalment de cosmogonia, la llegenda jueva medieval de la creació del golem, mite basat en els escrits de la Càbala i del Sefer Yetzirah, textos cosmogònics on s'explica com l'ésser va ser fabricat a base d'argila barrejant les lletres del tetragrama o de l'alfabet hebreu. També de cibersexe en una societat introvertida i de les tribulacions d'un vell infoxamant llegendari conegut amb el nom d'Abe Golan.
Aquest personatge, que és un artista virtual que viu a l'electrosfera, és l'inventor del nanoscript, un codi informàtic quasi místic, i del gramàton, un ésser digital. Un dia decideix marxar a Praga, una ciutat virtual del ciberespai, a la recerca de la seva exnòvia, Cynthia Kitchen. Durant la seva lectura, l'internauta és convidat a perdre's en un encreuament de diferents trames narratives i d'anècdotes inesperades. Ha d'estar atent al que hi ha escrit, tot i acceptant que ha de deixar divagar la seva imaginació, en un procés similar al que havien adoptat els surrealistes. Progressivament, comprèn que el narrador intenta fer-lo reflexionar sobre la creació d'éssers artificials i sobre els problemes d'identitat en els mons virtuals, despersonalització, nou lloc de l'individu, etc. Se'l convida a canviar la seva visió de la realitat. Estèticament, les 1.100 pàgines de la novel·la s'assemblen a les d'una enciclopèdia. La part textual està sistemàticament escrita en negre, excepte els enllaços, que són blaus. Es desmarca d'un fons blanc finament ornamentat de paraules gairebé il·legibles en gris clar. A dalt, una paraula en caràcters gruixuts se separa. Està col·locada just al damunt del que podria assimilar-se a una definició. Aquesta hipòtesi és ben aviat desmentida pel lector quan s'adona que el títol no és sempre connex amb la resta del text. A través de Gramaton, Marc Amèrica va intentar superar la posada en forma gairebé tradicional de les imperfeccions textuals i va establir un verdader entorn audiovisual, concepte del Digital Screen Writing. Aquest entorn combina un conjunt d'imatges animades, treball fins llavors mai fet a la web, amb una quarantena de minuts de sons en format Real Audio 3.0 i crea una atmosfera típicament kafkiana. L'artista admira força a Kafka. Marc Amèrica va dedicar una atenció molt particular als enllaços hipertextuals. La majoria de les pàgines de la seva novel·la ofereixen diverses possibilitats d'itineraris diferents, mentre que d'altres no en presenten més que una de sola. Aquestes últimes obliguen l'espectador a prendre un camí predeterminat, un túnel, en paraules de l'artista. Els enllaços són molt sovint explícits, però sovint també estan totalment desproveïts de sentit. L'internauta es veu llavors forçat a fer clic a qualsevol lloc per continuar el relat. L'atzar ocupa un lloc molt important en l'obra. Per incitar el públic a fer prova de curiositat, l'artista va tenir la idea de posar les Gramaton Magic Cookies. Es tracta de pàgines únicament accessibles als internautes que han recorregut abans certs paràgrafs. L'ordinador ja no es conforma només a obeir-nos, sinó que ens proposa alguna cosa del tot inesperada en funció dels enllaços recorreguts. La novel·la acaba amb un sol nom propi, no activable, que indica que l'Ave Golem ha esdevingut una Molly Bloom. Aquest sobrenom és una referència directa al nom de l'heroïna joiciana d'Ulisses. La història es desenvolupa a Dublín el dijous 16 de juny de 1904 de les 8 a les 23 hores, que tracta d'una parella de burgesos jueus, Leopold i Molly, diminutiu de Marion Bloom. Durant els 10 mesos d'absència del seu marit, Molly acumula aventures amoroses i es burla dels homes que, al final del seu recorregut, obté en orinar el seu urinal la revelació que li permetrà il·luminar allò ocult. Com ella, el lector comprèn que, a través del vagareig interactius, d'enllaç a enllaç, ha sabut superar l'obra i les veritats preconcebudes. Aquest sentiment li ha de servir de punt de partida a noves experiències, i és per això que se'l convida a reprendre la seva lectura a l'interfacing i a descobrir noves proposicions i subtileses inadvertides durant la primera navegació. Gramaton introdueix la imatge i empara el so, però mostra una certa dependència de la literatura. És una hiperficció
recoberta d'una ciberhistòria, és a dir, una novel·la hipertextual, el protagonista de la qual és la cibercultura i la tecnocultura. El fons i la forma són la mateixa cosa. S'hi exploren tots els aspectes de la cibercultura i la tecnocultura en una dialèctica entre cultura popular, cultura refinada i cultura tecnocientífica a través de l'escriptura multimèdia. Hi convergeixen la ciència-ficció, el vocabulari cyberpunk i les qüestions vinculades a la vida artificial, la consciència, amb referències a una cultura clàssica, sobretot el judaïsme amb el Golam. L'experimentació en la narrativa hipertextual mostra la maduresa de l'autor tant pel que fa al domini de la tecnologia com dels continguts, un entorn narratiu que va de ciberespai, càbala, misticisme i sexe virtual en una societat futura. L'internauta es troba immers en una narració laberíntica i és convidat a prendre decisions, les conseqüències de les quals solen ser imprevistes i inesperades. El projecte consisteix en un text d'uns 1.100 espais, uns 2.000 enllaços, uns 40 minuts de so i una galeria virtual. Gramaton representa un món de l'immediat futur on les històries no són concebudes per a ser publicades en llibre, sinó que es composen, publiquen i distribueixen en un mitjà digital. La visita a l'obra comença amb una successió de pàgines amb les que no s'hi pot interactuar, confrontant l'usuari amb les seves actituds d'internauta. Una trama narrativa és interrompuda per una altra, així com per reflexions de tota mena sobre l'experiència que es produeix. És una obra sobre la transició al món digital, la despersonalització, la construcció del self i el lloc del món subjectiu en l'univers de la màquina.